Aquest és un treball floral de la Montse Nadal. Entreu a montsenadal.com. Aquesta és una peça de la Montse Nadal que ara mateix ens explicarà de què va. Pots explicar la càmera? És una corona que tothom la relaciona amb la mort, però de fet la corona és la vida, perquè no té ni començament ni fi. I és un homenatge a tots els pocs. Molt bé. Doncs aquesta és la peça del dia. Estoy haciendo pruebas. Fent test.